que no t'acabarà. Bé, doncs, bon vespre. Hem convocat aquest faristol amb la finalitat de fer una reacció davant la denegació de les mesures cautelars per part de la sala tercera del contenciós administratiu del Tribunal Suprem respecte precisament a la inhabilitació del president Quim Torra que ha dictat la Junta Electoral Central. Bé, la CUP entenem la complexitat del moment i som conscients de que és una situació que cal resoldre-la filant molt prim. També ens agradaria enviar tota la nostra solidaritat tant amb el president Quim Torra com amb els membres de la mesa, com també amb les funcionàries del Parlament que treballen sota coaccions constants. Aquesta legislatura precisament ha estat marcada per les ingerències constants de l'aparell judicial de l'Estat espanyol. De fet, ha estat marcada per aquestes ingerències des del moment de la investidura fins a dia d'avui. Aquesta última intromissió que comporta la inhabilitació del president Quim Torra, o que com a mínim és el que s'ha dictat mitjançant una resolució judicial, inevitablement ens portarà a la culminació de la dotzena legislatura. En aquest sentit, i tenint en compte que el proper dilluns se celebrarà un ple on el debat serà absolutament inevitable, nosaltres el que esperem és que Junts per Catalunya i Esquerra Republicana deixin de banda els interessos partidistes i acordin una resposta a l'alçada del moment i facin una proposta de com culminarem la present legislatura. Com arribarem al final d'aquesta legislatura? Un final que inevitablement estarà marcat per la injusta inhabilitació del president Torra. Esperem que sigui una resposta que en primer lloc defensi la institució de la presidència, que en segon lloc denunciï les irregularitats i les ingerències constants de l'aparell judicial i, finalment, que defensi la sobirania d'aquesta cambra. Esperem també, en aquest sentit, que els socis de Junts per Catalunya i d'Esquerra Republicana, Catalunya en Comú Podem i el PSC, també entenguin la complexitat d'aquest moment i denunciïn les intromissions constants de la judicatura a la sobirania d'aquesta cambra. Dit això i aprofitant aquesta compareixença, també volem recordar que respecte a l'accident que es va produir a l'empresa Iqoxe, la CUP vam fer un emplaçament al govern amb la finalitat de que el govern es personés com a acusació particular davant de tots aquests d'aquest accident i d'aquests aconteixements, que encara no hem rebut resposta del govern i que esperem que en breu el govern ens doni una resposta a aquesta interpel·lació. I dit això, quedem a disposició per les preguntes que ens vulgueu fer. Hola, bona tarda. Volia saber si ens podíeu concretar una mica quan parleu d'aquesta resposta que espereu dels partits que donen suport al govern per culminar la legislatura, si teniu en ment pactar un calendari electoral o quin tipus de reacció n'espereu. Bé, nosaltres el que estem posant sobre la taula és que aquesta situació és molt complexa. És a dir, ens trobem en un moment en què en el ple del proper dilluns s'hauran de prendre determinades decisions i, per l'altra banda, tard o d'hora arribarà la sentència ferma per part del Tribunal Suprem. I, per tant, això inevitablement ens portarà a la culminació i al final d'una legislatura que esperem que s'acabi amb dignitat i amb una resposta a l'alçada davant de les intromissions de la judicatura i d'aquesta repressió que estem patint a tots els nivells.
què concretem exactament? Doncs el que esperem és que la resposta no sigui la que hem vist durant tota la legislatura davant d'aquestes intromissions, sinó que els grups de govern es posin d'acord i decideixin com acabar amb dignitat aquesta legislatura i no passant per davant els interessos partidistes als interessos que tenim com a país i els reptes col·lectius que se'ns presenten. Perdó. Maria? Sí, perdona. Hores d'ara, amb l'anunci d'avui del Suprem, pel que fa a les mesures cautelars, ha canviat alguna cosa respecte a les cautelaríssimes, pel que fa a vosaltres, com a mínim? Quina interpretació jurídica feu i si creieu que hi ha un canvi, si s'hauria d'acatar, si no, o com està? Bé, l'última mesa que vam celebrar la setmana passada, precisament la decisió que es va prendre va ser la d'esperar la resolució de les mesures cautelars que havia de dictar la sala tercera del contenciós administratiu del Tribunal Suprem. Una vegada arribat aquesta resolució, el que és evident és que el dilluns haurem de tenir un debat sobre quina serà la situació en la que ens trobem i com respondrà tant el govern com la mesa a aquesta situació. I això és el que ha canviat. Maria. No, llavors, políticament, si penseu que ara ha de venir una decisió política, i m'agradaria saber quina és la vostra, no sé si la voleu fer pública, quina és la vostra solució política davant d'aquesta situació. Aquesta solució depèn de molts factors i tornem a dir que la situació és molt complexa. Una decisió que pugui prendre o la decisió que pensi la CUP que és l'adequada no seria mai l'adequada. En tot cas, hauria de ser una solució consensuada que comptés amb quina és la posició del govern, amb quina és la posició de la mesa del Parlament, amb quina és la posició dels grups que defensen els drets democràtics d'aquesta cambra i, per tant, per nosaltres la solució ha de passar precisament per uns acords amplis que el que facin és consolidar doncs, precisament una resposta repressiva, antirepressiva, col·lectiva davant d'aquesta situació tan complexa. Com comprendran, aquí la solució no pot ser blanca o negra, és molt més, diguem-ne que la situació és molt més complexa que dir, doncs mirin, ara la solució ha de ser que això passi per aquí o això passi per allà, no? Sinó que en realitat el que haurem de fer és parlar-ne molt i veure com s'acaba culminant aquesta legislatura. Parlaves que no s'ha de deixar morir, o que s'ha de preservar la institució de la presidència, el fet que inhabilitin el president amb sentència ferma al Suprem i deixar córrer el calendari seria una manera de no preservar-la, entenc. Per tant, estàs dient que la resposta hauria de ser, perdona la insistència, que es pugui pactar un calendari electoral. Bé, no, el que estem dient és que davant d'aquesta ingerència poden passar moltes coses. Pot passar que els partits entenguin que estan en període electoral i passin per davant els seus interessos partidistes i no es posin d'acord en com resoldre aquesta situació, o pot passar que es consensuï com s'ha d'arribar al final d'aquesta legislatura, que es consensuï com s'ha de dignificar la institució de la presidència davant d'aquesta ingerència per part de l'aparell judicial de l'Estat espanyol i que no veiem aquestes discrepàncies que estem veient de forma constant davant d'una situació tan i tan excepcional. Estem parlant de presons, estem parlant d'exili, de muntatges policials, de repressió, d'ingerències constants dels tribunals a la sobirania d'aquest Parlament, de requeriments del Tribunal Constitucional als membres de la mesa i inclús de coaccions a treballadores del Parlament, i esperem que no ens trobem amb una solució que passi per davant els interessos de partit i que sigui individual i que no hagi estat treballada prèviament.
I això és el que ens hem trobat durant tota aquesta legislatura, des de l'inici, des de les primeres investidures, des de que va succeir la ingerència que va provocar la suspensió de determinats diputats d'aquesta cambra, i en moltes altres ocasions, quan s'ha tractat de parlar del dret a l'autodeterminació o de la reprovació a la monarquia, i esperem que en aquest cas, que aquesta última ingerència és la que sembla que ens portarà al final de la dotzena legislatura, doncs puguem comptar amb una resposta a l'alçada, i esperem que els grups que conformen el govern i totes les forces que defensin els drets dels diputats i diputades d'aquesta cambra i en realitat la sobirania del poble de Catalunya, doncs sàpiguen trobar una resposta a l'alçada. Creieu que per arribar en un final digne, diguéssim, de la legislatura, caldria havent aprovat els pressupostos de la Generalitat i potser també els del Parlament? Bé, per nosaltres són dues coses molt diferents. Una cosa és que nosaltres puguem expressar la nostra solidaritat antirepressiva davant de les ingerències de l'aparell de l'Estat al president Quim Torra, al govern, als membres de la mesa, a les treballadores del Parlament, i l'altra cosa és el nostre suport polític a aquest govern. Coneixen perfectament que la CUP ens hem posicionat des de l'inici, des de que vam veure quin era el programa o l'objectiu polític d'aquest govern, ens hem situat a l'oposició, i per nosaltres és evident que aquests pressupostos, que són una de les lleis més importants que s'aproven en una legislatura, el que fan és traslladar aquest programa de govern, aquests objectius de govern, a la llei de pressupostos. I, per tant, aquesta ofensiva privatitzadora, aquesta manera de trinxar el territori que el govern ha estat liderant durant tot aquest temps, és la que queda traslladada en els pressupostos del Parlament. I, per tant, per nosaltres, en cap cas, acabar dignament la legislatura significa aprovar uns pressupostos absolutament antisocials i que van en contra dels drets necessitats de la majoria de la gent. Sí, insisteixo en una de les preguntes als companys. Quan demanes a Junts per Catalunya i Esquerra que facin una resposta a l'alçada, estàs demanant directament que pactin a convocar eleccions ja? I si no, en cas negatiu, quina és la resposta a l'alçada segons la CUP? Nosaltres no estem parlant d'això. És que estem en un escenari en el que hi ha hagut unes ingerències per part de la judicatura a la sobirania del Parlament. L'altra cosa és l'escenari de suport polític, i per tant, unes eleccions o no unes eleccions no és el que nosaltres estem demanant. El que estem demanant és que, malgrat aquest aire, aquest escenari preelectoral, es deixin de banda els interessos partidistes i es busqui una manera de respondre a aquestes ingerències dels tribunals, doncs, de forma, sí, acordada amb el màxim de forces que creuen que això és una ingerència als drets de la ciutadania i a la sobirania d'aquest Parlament, amb la finalitat de poder sortir, com a mínim, d'una forma coordinada i col·lectiva. Recordo quan la Montse Venturós va decidir retirar l'estelada de l'Ajuntament, es va fer col·lectivament, es va fer comptant amb totes les forces que hi havia en aquell moment en el consistori, es va fer comptant amb els moviments socials que havien defensat precisament aquesta acció, i es va fer conjuntament sense mostrar més enllà dels interessos partidistes o del que pugui pensar cadascú, mostrant una unitat d'acció en aquest sentit. Mirin, la solució no és clara. No podem dir, sí, doncs, miri, la solució és que ens hem de plantar perquè tal, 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 tal. Home, aquí hi ha tot un funcionariat, hi ha una situació complexa, uns tribunals que no paren d'imposar la seva raó d'estat, i tampoc volem sortir a dir, mirin, això s'ha de fer així. No, ens agradaria parlar-ne, i ens agradaria parlar-ne
des d'un espai que no sigui el dels retrets, que no sigui el del partidisme i que sigui un espai en el que totes siguem conscients de quins reptes tenim com a poble i davant de la situació d'excepcionalitat en la que estem. I la veritat és que no és el que hem vist en aquesta legislatura. Ja han vist vostès doncs tot el que està passant inclús amb els pressupostos del, del Parlament. Vull dir, cal que puguem arribar a consensuar una solució que parteixi prèviament de la situació d'excepcionalitat en la que ens trobem i no dels interessos partidistes en aquest clima preelectoral en el que ens trobem. Doncs bé, si no hi ha... Jo, perdona la insistència i una mica els meus dubtes, però és que em dona la sensació que quan poses el focus que es tracta de l'última ingerència que portarà la culminació de la legislatura, a mi se m'escapa alguna cosa de la importància que té per vosaltres la resolució avui del Suprem. No sé si creieu que s'ha d'acatar, perquè si no suposaria doncs, posar en perill, funcionarà el Parlament... M'agradaria si m'es poguessis explicar, no ja políticament, sinó també des del punt de vista legal, què implica la resolució avui del Suprem. Mm-hmm. No, quan nosaltres parlem de l'última ingerència, parlem de la resolució del Tribunal Superior de Justícia i, per altra banda, també de la resolució del Suprem i de la resolució de la Junta Electoral Central i, per tant, tot allò que està relacionat amb la possible inhabilitació del president Quim Torra. No parlem de les mesures cautelars o de la resolució sobre les mesures cautelars concretes ni sobre les cautelaríssimes. Ni... Tot això, al final, prové d'una mateixa peça que acabarà amb una sentència ferma del Tribunal Suprem. Què succeirà davant de la sentència ferma del Tribunal Suprem? Doncs ja ho veurem, però és evident que aquí doncs ens acostem segurament i inevitablement al final d'aquesta legislatura. Sí, Maria, perdona. Mm-hmm. Insistint una mica en el tema. Jo m'esperava, o potser... Bé, jo m'esperava que la CUP demanés al president de la mesa, al president del Parlament i a la mesa del Parlament que desobeís el Suprem i mantingués l'acte de diputat de Quim Torra, donat que dilluns hi ha un ple i abans de dilluns s'haurà de decidir. En canvi, no és el que esteu fent. A què respon que no ho estigueu fent? Perquè crec que potser en altres circumstàncies sí que ho heu estat fent fins ara. Bé, doncs és cert que nosaltres sempre hem estat doncs demanant precisament que respecti la sobirania d'aquest Parlament. Però mirin, saben perfectament després de tota aquesta legislatura que la situació no és tan fàcil, que la solució no és tan fàcil, no és binària. Què va passar el 30 de gener? Què va passar quan la suspensió dels diputats? Què ha passat quan el Tribunal Constitucional va dir que no podem dir ni autodeterminació ni podem reprovar la monarquia? Què ha passat en totes aquestes circumstàncies? Què hem de dir? Què hem de sortir a dir? Hem de sortir a dir que la resposta ha de ser X o Y. No, el que volem és que puguem parlar-ne. És que les coses no estan tan clares, és que no ens trobem en una situació normal. Tothom ha d'entendre que davant de la repressió, davant de les ingerències dels tribunals, doncs les coses no són tan fàcils. I per tant, cal que en parlem i cal que de forma intel·ligent sapiguem posar per davant els interessos de la ciutadania i de la gent que cada dia es mobilitza amb dignitat a interessos partidistes i a titulars ràpids. Entenem que el que cal és seure i parlar-ne des de el coneixement de la complexitat de la situació i vostès són més coneixedors o igual de coneixedors que jo de la complexitat de donar resposta a aquestes situacions més enllà d'una resposta binària amb un titular clar i concret. Per acabar, heu establert contacte, heu trucat a Junts per Catalunya, Esquerra, penseu fer-ho una mica per establir aquest contacte o esperareu que ells us truquin o una mica a partir d'ara què fareu, tenint en compte que és dijous i que el ple és dilluns? Clar que n'hem parlat des del primer moment que coneixem doncs, tot aquest procediment judicial o tota aquesta amalgama de procediments judicials que tots van al mateix tema. Clar que hem parlat amb Junts per Catalunya i hem parlat amb Esquerra Republicana i hem volgut saber quina seria doncs, la seva forma de contestar davant d'aquesta situació
i esperem que el dilluns doncs ja s'hagi pogut parlar amb la major part d'actors per poder tenir una resposta que com a mínim sigui consensuada. De moment el treball no us satisfà. La resposta que heu tingut fins ara, entenc que si ja heu tingut contactes i tal... De moment entenem que s'està parlant, que s'estan mirant els detalls de com respondre a aquesta situació. Si podem repetir un parell de punts en castellà, a mi m'agradaria preguntar-li qual és aquesta resposta consensuada i digna que considera que se debe dar des del Parlament a la decisió d'avui, con ese mensaje que lanza tanto Junts i Esquerra com a PSC i Comunes, i luego si hay un cambio de estrategia por parte de la CUP en cómo afrontar esas decisiones que vengan del Supremo y del Constitucional. Simplemente hemos dicho que ante esta situación tan compleja, en primer lugar nos gustaría mandar toda nuestra solidaridad tanto al presidente como a los miembros de la mesa, como a las trabajadoras del Parlamento que trabajan bajo coacciones en muchas ocasiones, y que tenemos que poner de manifiesto que esta legislatura ha estado marcada por las injerencias constantes del aparato judicial del Estado español, que ha atacado de forma sistemática la soberanía de este Parlamento. Teniendo en cuenta toda esta situación y cuál ha sido la situación de la legislatura o la secuencia de hechos, queremos poner también de manifiesto que esta última injerencia puede llevarnos inevitablemente a un final de la 12ª legislatura. Precisamente por ello pedimos a Junts per Catalunya y a Esquerra Republicana que dejen de lado intereses partidistas, que pongan en el centro pues precisamente los retos que tenemos como pueblo, los derechos y necesidades y reivindicaciones de la ciudadanía, y que busquen una respuesta que esté a la altura para poder saber cómo tenemos que culminar la presente legislatura con dignidad. Entendemos que esta debe ser una respuesta que, en primer lugar, defienda la institución de la presidencia, que, en segundo lugar, sea una respuesta de denuncia de las injerencias constantes por parte del aparato judicial a la soberanía del Parlamento y que defienda, evidentemente y consecuentemente, la soberanía de esta Cámara. Y esperamos también que los socios de Esquerra Republicana y de Junts per Catalunya, PSC y Catalunya en Comú Podem, pues también entiendan la complejidad de esta situación y denuncien las injerencias constantes del Poder Judicial ante la soberanía de esta Cámara. Dicho esto, también me has preguntado sobre si la CUP hemos cambiado nuestra estrategia. No, rotundamente no. Nosotros tenemos muy claro cuál es nuestra estrategia.